la meva cel·la, senyor. Pervertit. On dius que vas? A la meva cel·la, senyor. Treu-te això, que jugarem una mica. Jugar? No, què vol dir jugar? No, jugar no. Tothom sap per què som aquí, tothom sap qui som nosaltres. Et fem pagar pels teus errors, et fem pagar pels crims comesos. Jugarem amb tu. No! Diguis pervertit. Has d'aprendre a callar. Estàs preparat Pel joc que jugarem amb tu. Has d'acceptar el teu destí. que has fet per ser aquest pervertit. jugarem a un joc. Només podràs dir que sí a tot. Tens la boca ben tancada. Tornarem per més. Tu defenses pervertits. En aquest penal acaben morts. Si vols sobreviure, Jugar amb nosaltres. Jugar al nostre joc. aquestes són les normes mentre siguis Aquí.